Aquest és el resultat de 5 dies de feina del projecte Jo Proposo, que és un projecte educatiu que fan alumnes de quart d'ESO del GEM, juntament amb la Fundació i l'URO. És un mercat d'idees. Aquí hi ha les 10 propostes que han fet al llarg de 5 dies aquests alumnes de quart d'ESO, en el qual van partir de quines eren les seves preocupacions a la ciutat de Mataró. Arrel de triar quines eren les seves preocupacions, van passar de les idees a l'acció i de la queixa a la proposta, desenvolupant projectes que donguessin resposta a aquelles preocupacions que ens van dir que volien donar resposta de la ciutat de Mataró. En total tenim aquestes 10 idees que estan entorn del medi ambient, de la seguretat vial, de la seguretat social a Mataró i també temes de turisme, temes d'oci, temes de cultura. Avui el que farem serà triar aquelles 2 millors idees, aquelles 2 idees que estan més treballades, més estructurades, per fer una mentorització posterior i veure si poden veure la llum i fer-se realitat 2 d'aquestes 10 propostes. Estem contents de poder evolucionar aquest taller que es diu Els debats de l'Obrador, que l'hem fet a mida per l'Escola GEM i que esperem que més escoles de Mataró, del Maresme i de Barcelona es puguin animar a participar-hi perquè es treballen competències transversals que serveixen per la vida, és a dir, el treball en equip, la defensa dels arguments, la cerca de recursos, la discussió de solucions, és a dir, que no només és un tema que els servirà per aquest curs, sinó que els servirà per quan siguin adults. Mataró Segura és un projecte iniciat per un grup de quart del GEM que es basa en una aplicació per reforçar la seguretat de Mataró. Dins de l'aplicació trobem un botó d'ajuda que truca directament al 112, això no és cap innovació, però la innovació es troba quan es dona a contactar con ruta, on nosaltres recomanem la ruta més segura. Aquesta app consisteix principalment en una alarma, la qual només instal·lar-te l'aplicació se sincronitza amb el botó d'obrir i apagar el mòbil. Llavors, en situacions molt extremes, ja sigui abusos sexuals, violacions, hem pogut utilitzar aquesta alarma que avisi directament a la policia per actuar el més eficaç possible davant d'aquesta situació. Hem creat una aplicació que és Lectolov, que servirà perquè els joves vagin més cap a les biblioteques. De la manera que ho farem serà fent match amb diferents llibres que explicarem. Podràs veure la portada i la sinopsis d'ell i si t'agraden li donaràs match per anar amb una altra persona cap a la biblioteca i llegir-lo amb ell.